El servei de pediatria de l'Hospital de Mataró comença a veure la llum. L'acord que van signar a principis d'estiu els professionals amb la direcció s'ha prorrogat fins al 30 de novembre a l'espera de la incorporació de nous efectius. Unes incorporacions que han de permetre recuperar la normalitat en aquesta àrea. Es preveu que comencin a arribar a partir d'aquesta primera quinzena d'octubre i fins al gener, data en la qual calculen que quedaran cobertes la totalitat de les vacants. L'acord s'ha prorrogat en principi fins al 30 de novembre, tot i que pensem que podrem revertir la situació actual abans durant el mes. I per què s'ha prorrogat? Doncs perquè ara s'incorporen residents acabats de formar. L'acord in extremis del juny va salvar una situació crítica, segons detalla la directora mèdica Mònica Ballester. El pacte va garantir el servei d'urgències, planta i nounats, gràcies a la substitució de les jornades habituals dels professionals per torns de 12 hores. Uns horaris que des del Sindicat de Metges de Catalunya denuncien el que comporten pels professionals. Que no es tracta d'un canvi d'horari, es tracta d'un canvi de vida. Fer 12 hores un dia sí, un dia no, un dia també, un dia d'això, això és dolent per les persones, no? De no tenir uns torns i així pel tema de la conciliació i fins inclús és a nivell de servei. Des de la direcció agraeixen la predisposició dels especialistes. Consideren que han fet un sacrifici i per això es comprometen a revertir la situació, si es pot, abans del 30 de novembre. D'aquesta manera, l'Hospital de Mataró haurà aconseguit evitar una crisi davant d'una manca de pediatres que sacseja tot el país. Jordi Cruz, el president del Sindicat de Metges de Catalunya, subratlla que la arrel del problema és una mala planificació de CatSalut, sumada a unes condicions laborals poc atractives per treballar al Consorci Sanitari del Maresme. Davant d'aquesta segona qüestió, la direcció ha arribat a un acord amb l'Hospital Trias i Pujol de Badalona, el qual consideren que serà clau per captar nou talent. Això pensem que ha sigut decisiu a l'hora de captar aquest talent jove de persones que vindran i s'incorporaran ara, no? El que intentem és fer el servei de pediatria més atractiu, perquè podran fer formació, recerca, juntament amb Germans Trias. Des del sindicat celebren aquesta nova aposta, però consideren que cal millorar les condicions del personal existent per evitar que marxi de manera definitiva o agafant-se una excedència. El que no ens pot passar és que anem a pescar peixos i se'ns escapen per l'altra banda, no? Vull dir, per un costat content, perquè la solució sembla que almenys la gent vol venir al centre, cosa que ens costava molt aquí, no? Perquè el boca a boca funciona i si se sap que no hi ha unes bones condicions, pues la gent no ve. Ara sembla ser que això es pot revertir, però de moment seria escepticisme. El canvi d'horaris dels pediatres també va afectar les consultes externes. Aquestes s'aniran reobrint de manera progressiva al llarg d'aquest mes. Tal com detalla Mònica Ballester, per les subespecialitats que ho requereixin, està previst fer un pla de xoc al llarg de la tardor.